Bueno, companyes i companys, bona tarda. Gràcies, Eva. Vicepresidenta ho seràs. Del Govern de Catalunya. Del Govern de la Generalitat de Catalunya. Aquí les aprofitem totes, Lluís, les aprofitem totes. Gràcies, Eva, sobretot per la teva feina, per estar capitanejant aquest equip humà i polític de primer ordre, de primer nivell, com és el grup parlamentari socialista al Parlament de Catalunya, amb quadres que representeu el present i el futur del Partit dels Socialistes de Catalunya, un partit que està preparat perquè té projecte, perquè té lideratge, preparat per governar Catalunya, i crec que una persona com tu, mostrant aquest compromís, aquesta contundència, aquesta claredat, el rigor, la solvència amb la que parles de qualsevol dels temes que se't posen al davant, és el que ens dona seguretat a tots els socialistes i totes les socialistes de Catalunya. Bueno, i companyes i companys, moltíssimes gràcies per convidar-me a ser avui aquí amb tots vosaltres. Gràcies, Ferran, gràcies, Carlos Prieto, per donar-me l'oportunitat de parlar-vos en aquest Congrés de la Federació de Barcelona. Gràcies per totes les oportunitats que m'heu donat com a federació, sou la meva federació, jo pertanyo a aquesta federació, per tot el reconeixement, per tot l'escalf, per tot el carinyo que rebo cada dia. En un dia a dia complicat, tots ho sabeu, tots seguiu l'actualitat, tots veieu els plens del Congrés dels Diputats i no serà una legislatura fàcil, ni serà una legislatura còmoda, ni tranquil·la, ni amb un debat serè i constructiu. Sembla que això de ser constructiu i de portar positivitat no és el que està de moda en aquests moments en la política espanyola. Però en tot cas nosaltres ho intentarem. Intentarem aportar justament això, perquè per nosaltres la política és això. És saber escoltar, poder parlar, respectar l'altre, el que pensa diferent, i construir plegats en la mesura que puguem sumar i puguem acordar arribar a grans consensos. Aquesta és la nostra manera d'entendre la política i això és el que farem també des del Congrés i des de la presidència. Ja ningú no nega l'evidència. L'evidència que hem tornat a ser la força central de Catalunya compromesa amb un projecte de convivència i de futur. De futur. De futur ple d'esperança. Perquè jo crec que els catalans i les catalanes hem perdut en gran mesura aquesta esperança de construir una Catalunya millor en una Espanya millor. I crec que entre tots els catalans i totes les catalanes, justament i amb el conjunt d'Espanya, això és possible. I el PSC torna a ocupar aquesta centralitat. Que el nostre projecte, el projecte de sempre, del PSC, el de la inclusió i el de l'acord, crec que són dues paraules que ens han acompanyat al llarg de tota la nostra trajectòria, precisament per fer avançar el país en justícia social i en igualtat d'oportunitats, torna a ser avui el projecte que cada cop més catalans i catalanes assumeixen com a propi, com el seu projecte. Ens tornen a reconèixer. Que des de la coherència amb la nostra història som la força política que ofereix avui a Catalunya una alternativa sòlida a la deriva institucional i política que hem viscut ja a prop de 10 anys. Una alternativa que passa per tornar a treballar a les institucions amb un programa clar i realista centrat en els ciutadans que constitueixen la Catalunya real. La Catalunya real. Què és Catalunya? Catalunya són els seus ciutadans i les seves ciutadanes, el seu dia a dia, la seva vida. I generar benestar, millorar la vida de les persones és el nostre principal objectiu. Aquestes no són només paraules o projectes de futur. El que ofereix el PSC són realitats ja en marxa. Ho deia el Salvador Illa, ho deia l'Eva també, perquè el nostre projecte és ja el projecte majoritari de govern a Espanya. De la mà de Pedro Sánchez, els socialistes hem construït una majoria de progrés en la que el PSC està plenament implicat i ningú expressa millor aquesta implicació que el ministre Illa.
Implicació en la construcció de la nova majoria, teixint acords i complicitats, impulsant el diàleg i la suma de voluntats sense por, des de la fermesa i la seguretat en els nostres valors i convençuts de ser capaços de defensar-los en totes les taules i espais de debat i acord. Hem aconseguit el suport de moltes forces polítiques per a la nova etapa del govern del president Sánchez i el PSC sabem estar al centre d'aquest esforç de suma, en el centre de les negociacions. Implicació en el desenvolupament també del projecte des del govern, des de les moltes responsabilitats assumides per companys del partit, que estan en presidències d'empreses, amb els càrrecs, en gabinets, implicació finalment feta des de la tasca diària de contacte i treball de partit de les nostres agrupacions i els nostres òrgans de debat i de direcció. El nostre projecte és també una realitat plena ja de resultats a la ciutat de Barcelona. De la mà de Jaume Collboni, com a primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament, la realitat de les polítiques socialistes i l'avenç de la ciutat de Barcelona comença a ser una realitat. El nou govern de Barcelona, sorgit de les eleccions el passat mes de maig, ens ensenya el que portem els socialistes a l'Ajuntament i el futur dels barcelonins. Realitats sòlides i estables, ambicions centrades en projectes concrets i realistes i la capacitat de teixir acords amb la resta d'institucions, amb el món civil i amb el món empresarial. Perquè és una realitat assolida, a més, en un temps rècord. El reforç de la seguretat pública a la nostra ciutat. Com ho és la recuperació també de l'atenció al comerç de proximitat o a la restauració i la revitalització de la política d'impuls dels emprenedors amb iniciatives com la que el propi Jaume Collboni ha fet pública aquesta mateixa setmana d'eliminació dels impostos als emprenedors durant el primer any d'activitat. És real també la recuperació de l'ambició al govern municipal. Quant temps portàvem sense un projecte global i de transformació a Barcelona? Ara, amb el Barcelona Green Deal, no només impulsem una aposta estratègica per la capitalitat digital i la creació d'activitat i riquesa, sinó que ho fem sumant capacitats i forces. Amb la resta d'administracions que tenen un projecte, Unió Europea i Govern de l'Estat, i amb les entitats econòmiques, empresarials i civils de Barcelona i compromeses amb la ciutat, deixant enrere una etapa de desconfiança i, en definitiva, per tant, de desaprofitament de les seves propostes i iniciatives. Perquè el que cal a nivell municipal en aquests moments és sumar i no restar i excloure. Perquè necessitem dinamisme i creixement també per poder distribuir els seus beneficis. Esperem, precisament, que ben aviat tinguem un govern de la Generalitat amb un president com Miquel Iceta, capaç de contribuir a propostes i esforços com aquest, superant el període de paràlisi que tan mal ens està fent des de fa massa anys. L'objectiu és clar. Cal atraure la riquesa i l'aportació de tots els que vulguin contribuir al projecte de Barcelona, amb noves inversions i nou talent que permetin a més recuperar un dels actius principals de la nostra ciutat, el seu reconeixement al món com a capital del dinamisme i la innovació. Companyes i companys, el secret de la tornada del PSC, de la capacitat dels socialistes per mantenir la vigència i la força del nostre projecte i la capacitat de generar resultats des del primer dia, és aquí. Sou aquí, perquè sou tots vosaltres, el conjunt de militants del PSC, del Partit dels Socialistes de Catalunya. Allò que fa el Partit Socialista tingui projectes i ambicions que transformen la realitat des dels governs que liderem o en què participem, que siguem capaços de trobar aliances on d'altres només saben generar tensió i confrontació, és la tasca diària de debat i d'impuls de les nostres agrupacions, de les nostres federacions, en definitiva, de l'estructura del partit i dels militants i les militants del Partit dels Socialistes de Catalunya, com us deia. Una tasca que a Barcelona hem d'agrair especialment al primer secretari, el Ferran Pedret. Ferran, t'has convertit en una garantia d'eficàcia i rigor en tots els debats parlamentaris, especialment
en aquells que fan referència al nostre model polític. Però al mateix temps has liderat el partit a Barcelona garantint les seves capacitats i, sobretot, la seva vinculació amb els interessos i les preocupacions del dia a dia dels ciutadans que viuen en aquesta ciutat, dels barcelonins i de les barcelonines. Companyes i companys de federació, us felicito per aquest congrés, d'unitat i de compromís. I com vaig dir, el congrés també del partit, el congrés gran, darrere d'un bon congrés, a més d'un bon líder polític, d'un gran primer secretari, sempre hi ha un gran secretari d'organització. Així que moltes gràcies, Carles Prieto, per la teva feina. Enhorabona, per aquest congrés que expressa aquest compromís, sobretot, per tal que el Jaume sigui alcalde el 2023. Jaume, et necessitem alcalde de la ciutat. Acabo donant de nou les gràcies al Ferran Pedret per la feina, pel lideratge, per ser capaç de construir aquest gran equip, aquesta executiva que ha de fer alcalde en Jaume Collboni el 2023, desitjar-vos tota la força. A Espanya ho hem aconseguit, a Barcelona estem a punt, ara ens queda, com a assignatura pendent, Catalunya amb en Miquel Iceta. També ho farem. Moltes gràcies.